Bé, doncs s'ha incorporat a la xarxa Recollector una Silver. Una Silver que té un cotxe, un Golf encantador, que està disposada a posar-lo a la disposició dels programes de l'associació en les seves rutes a la Vall d'Aro, Hipercor, Horta-Guinardó i el barri de Gràcia. També està disposada a incorporar en les seves avalorios una bandolera, un bolso, on te posarà el monedero, el telèfon mòbil. Tenim uns costos en la xarxa Silvers, que és benzina, que és seguro, que és utilització del cotxe i de prestació. Tenim un temps dedicat. És possible que també sigui interessant que farà algunes fotos. Una altra nova ocupació de la xarxa Recollector, una xarxa de persones normals i corrents que aprofiten els seus moviments, la seva mobilitat, per generar les seves pròpies energies.